En tenis, Rafael Nadal debutarà dimarts al torneig d'Acapulco. Ahir es va sortejar el quadre que no va ser massa benèvol amb el mallorquí. A primera ronda s'enfrontarà a Mixas Berev, si el guanya, a segona ronda, l'esperaria o Nick Kyrgios o Andreas Seppi. En el cas d'arribar a una hipotètica semifinal, es trobaria amb un canoner com el nord-americà John Isner. I si arriba a la final, els rivals més probables són Alexander Zverev o el nord-americà Francesc Tiafoe.